Bon dia a tothom i benvinguts en aquest acte institucional de Nadal. Moltíssimes gràcies a tots, a totes, per estar aquí. És realment per mi un plaer poder compartir amb vosaltres una estona. Serà una estona, bàsicament, amb dos missatges. Un primer missatge d'agraïment i un segon missatge de felicitació de cara al proper any. En primer lloc, agrair que el doctor Campistol em doni lloc aquí en un acte que és institucional, que generalment és un acte d'hospital, però que el volem fer doncs, més global, hospital-facultat, i per aquest motiu sóc doncs, aquí a felicitar doncs, els que seran premiats en aquest acte. Dir que és per mi una satisfacció que aquest Paraninf, que tots els espais de la facultat es puguin compartir tant per una institució com per una altra, i aquest és l'objectiu d'ara doncs, i del futur. Hoy quisiera muy especialmente agradecer todos esos esfuerzos, y lo hago también en nombre de la señora María Jesús Santos, que ha sido la directora de Recursos Humanos de estos años y, por tanto, gran parte de este año se lo debemos a ella. Agradecer muy especialmente esos esfuerzos que cada uno ha hecho y solo cada uno sabe. No quisiera acabar sin que entre todos tengamos un recuerdo especial para aquellas personas que hoy no nos acompañan, los compañeros que hoy no nos acompañan. Algunos están en estos momentos luchando contra enfermedades, otros están disfrutando de una merecida jubilación, algunos han apostado por otros caminos y algunos no volverán. Un recuerdo especial y un abrazo fuerte para todos. Gracias. ¿Sí? Intentàvem mirar que fos un acte, diríem, íntim, tot lo íntim que permet aquest magnífic Paraninf, però la intimitat l'enteníem com de proximitat amb vosaltres, perquè ens semblava que era la manera d'agrair-vos la vostra dedicació, el vostre esforç durant tot aquest any. Vull agrair especialment aquells professionals, aquells companys nostres, que passaran aquests dies de Nadal aquí treballant, personal mèdic, personal d'infermeria, personal administratiu i de suport, que com no pot ser altra en una institució viva com la nostra, que treballa tots els dies de l'any, totes les hores del dia, passaran aquest Nadal també aquí. Sobretot agrair-vos molt al Caliu amb el que m'heu rebut. També us demano disculpes d'aquí a l'any que ve, doncs tinc que aprendre coses, me les heu d'ensenyar perquè el meu cervell és com un embut i és capaç de captar coses, però m'heu d'ajudar a veure allò que veig i allò que no veig, vale? I que segurament alguna errada faré, però bueno, entre els meus companys, tant els que estem aquí com amb els del comitè ampliat, com el comitè directiu meu, com el comitè delegats, com qualsevol representant professional i el propi professional en si mateix, doncs estic oberta a la crítica sempre constructiva del mig got ple, per favor. Per tant, bones festes i que tinguem tots un any amb pau i tranquil·litat i bona professionalitat. I gràcies. Que els vostres somnis es facin realitat. Estava llegint fa pocs dies un llibre que parlava dels somnis i crec que és un dels elements que diferencia l'espècie humana de la resta d'espècies que habiten en el nostre planeta. El fet de poder somiar i el fet de que algun dia aquests somnis puguin ser realitat. I, per tant, un desig de que tots els vostres somnis, esperem positius per tots nosaltres, puguin ser realment realitat, es puguin fer realitat en aquest 2017 i que tots plegats ho puguem gaudir. Per tant, moltíssimes gràcies, somieu moltíssim, manteniu el compromís, moltíssima sort i que passeu unes bones festes de Nadal. Moltíssimes gràcies i quan vulgueu veiem un recull i un recordatori del 2016 en l'hospital. Bon dia a tothom i doncs, bueno, un any més tornem a fer el repartiment d'aquests petits premis, però fruit de l'esforç de moltíssims de vosaltres. El premi a la Nadala, que aquesta sí que ja la coneixen tots vostès, però abans de tot dir que per primera vegada hi hem tingut 22 propostes. És l'any que hem tingut més propostes, la qual cosa ha complicat moltíssim doncs, la selecció. El guanyador doncs, és el senyor Marc Cid, del CDB. Bueno, primer de tot, donar les gràcies no, per al premi de la millor Nadala. També agrair la possibilitat de que ens permetin els treballadors participar de la imatge corporativa de l'hospital, no? I per tercer punt, doncs,
Justament a la meva família hi havia gent malalta, no? Llavors em va córrer la idea de dir, pues mira, potser a través de la medicació podem fer alguna cosa per la imatge de la Nadala d'aquest any, i juntament amb la meva dona vam pensar 4 o 5 coses i les vam fer, les vam posar en pràctica. O sigui, moltes gràcies a tothom i bon Nadal. Ara anem, doncs, als premis, als motius nadalencs. El tercer premi, doncs, és el que porta per nom Cagatió and Friends, és de l'Is Global, i els autors són la Carol Amrón i en Fernando André. És que m'imaginava en una salita, 4 persones. Muchas gracias a todos, y no nos imaginábamos que íbamos a tener un premio, claro. Y por eso no me ha podido probar lo único que tengo para parecerme a Cristiano Ronaldo. Se va a poner. Simplemente hemos querido, trabajamos SEIS Global, trabajamos sobre todo en temas de enfermedades olvidadas y colaboramos mucho con Mozambique y hemos querido mezclar las dos culturas y en principio, bueno, que estoy sorprendidísimo. Muchas gracias a todos. El segon premi ha estat per la llar del Centre Diagnòstic Respiratori de la Gemma López i 24 participants, diuen. Nosaltres hem volgut fer com un mural on arribessin els tres reis i allà hi ha una carta que fem tots els del CDR demanant als tres reis doncs, tres grans regals, que serien doncs, l'assistència, la docència i l'investigació, que són els punts del pla estratègic de l'hospital. I bueno, hem intentat utilitzar tot el material que fem servir allà, des de prics i les lancetes per fer els prics d'al·lèrgia, fins tot el que ens dèiem per fer proves funcionals respiratòries. I res més, moltes gràcies i bon Nadal. El primer premi, Lliga Nadalenca, d'un equip que treballa a la 5a planta del CEC. Bueno, nosaltres som investigadors de l'IDIBAPS, treballem al CEC, i nosaltres sempre ens hem vist a nosaltres mateixos com un equip. I llavors, una mica pensant en això, pensant que dintre del nostre grup de recerca hi ha gent que li agrada molt el futbol, el Carlos, la Júlia, que avui no ha pogut estar aquí, per exemple, i juguen a futbol, se'ns va ocórrer una mica la idea de plantejar el motiu nadalenc com un partit de futbol en el que dos equips, en aquest cas els hem una mica anomenat com els creients, que serien doncs, el portal de Belém amb la Verge Maria i Sant Josep i el nen, i els tres reis competeixen contra l'equip de pagans, que serien el Pare Noel amb els renos i el ninot de Nadal, el cagatió, el caganer i una mica i l'arbre. L'illa de les dones és realment un miracle enmig d'un caos. Es tracta literalment d'una illa a Cambodja, on viuen un grup de dones maltractades gràcies a una ONG occidental que va pressionar el govern cambodjà perquè cedís un terreny a aquestes dones. El govern va accedir-hi i actualment hi viuen prop d'un centenar de dones amb els seus fills. No volen homes. La violència masculina vers la dona en aquest país és tan gran que ha arribat a rebutjar tota presència masculina a l'illa. Inclús els fills mascles, quan compleixen la majoria d'edat, hauran de marxar de l'illa. Elles manifesten la seva decepció davant del sexe masculí i amb tota la raó, ja que moltes d'elles varen ser venudes de ben petites per a prostitució o varen rebre violència física dels seus homes. I com no era d'estranyar, aquest miracle en forma de comunitat femenina funciona a la perfecció.
i és un exemple de convivència i prosperitat. Ara mateix és objecte d'estudi per altres països amb els mateixos problemes, perquè encara que ens sembli mentida, potser a la porta de davant nostra està succeint alguna cosa similar. La violència masculina és una epidèmia malauradament estesa per tot el planeta.